La flauta màgica. Fa molt, molt temps, el món estava dividit en dos regnes, el del dia i el de la nit. Un dia, els seus governants van discutir i la baralla entre ells va durar anys, fins que un príncep aventurer es va perdre en les muntanyes, que separaven tots dos regnes. «Mira, el príncep està fugint d'un drac!» El drac s'acosta, el seu foc quasi frega Tamino, però just quan la bèstia estava a punt d'atrapar-ho, tres dames apareixen al galop. «Sembla amable», diu la primera dama referint-se al príncep. «I valent», afeix la segona dama. «I perdut», exclama la tercera. «Llavors, ja ens un encanteri per espantar el drac i salvar el Tamino». Esgotat, el príncep es desmaia. Quan el drac desapareix, un divertit personatge apunta per darrere d'una roca. «És el pajarero de la reina de la nit», exclama la primera dama. «Hola, papageno, saps qui és aquest jove? És el príncep Tamino, l'he salvat d'un drac», respon papageno. «Ah, sí? Perquè jo diria que no l'has salvat tu, sinó nosaltres tres», replica la segona dama. I la tercera tanca la boca del pajarero amb un encantari. «Així aprendràs a no mentir», grunyit papageno. Quan Tamino desperta, la primera dama li diu: «Volem demanar-te alguna cosa a canvi d'haver-te salvat la vida, príncep. Servim a la reina de la nit, la filla de la qual és presonera de Sarastro, el rei del dia». La segona dama mostra a Tamino un retrat de la princesa Pamina i la tercera dama afegeix: «Has de rescatar-la per a posar a fi a la guerra entre els nostres dos regnes». De sobte, la reina de la nit apareix entre llamps i trons i suplica al príncep que alliberi a la seva filla. «Serà un viatge molt perillós, Tamino», li diu. «Pren aquesta flauta màgica i emporta't a aquesta fada per a que et guie. I a tu, papageno, et retorne la teua veu i t'entregue aquestes campanetes màgiques. Usa-les amb saviesa». La fada guia Tamino fins al palau de Sarastro, el rei del dia. I quan el príncep toca una melodia amb la flauta màgica, la princesa Pamina issa la finestra per escoltar-la. «Princesa, la teua mare m'ha demanat que vinga a buscar-te», crida Tamino. «No necessite que em rescates, però tinc un pla», respon la princesa. «Acabarem d'una vegada per sempre amb aquesta ridícula guerra. Vine, puja a la torre». Però els guàrdies de palau descobreixen el príncep i el detenen. «Tot el que treballa per a la reina de la nit serà empresonat per sempre», diuen. Tremolant de por, Papageno contempla l'escena amagat en un racó i de sobte se'n recorda de les campanetes màgiques que li ha donat la reina de la nit. L'ajudaran a alliberar a Tamino? Papageno agita les campanetes màgiques i els guàrdies comencen a ballar com a marionetes. Mentrestant, Pamina corre a alliberar a Tamino. «Escaparem i tornarem al costat de la meua mare. Puc convencer-la perquè posi fi a la guerra», exclama. No obstant això, de sobte arriba un esclat de l'exterior. La reina de la nit ha arribat i està preparada per a la batalla. Ha vingut en persona per a lliurar-se d'una vegada per sempre el Sarastro, el rei del dia. L'enfrontament dura moltes hores i en un xoc el llamp del sol i la lluna provoquen tal tempesta que els dos reis ixen acomiadats per l'aire. Finalment, nous vents de canvi porten a la pau a tots dos regnes i el poble tria a Tamino i a Pamina perquè governen amb amor i justícia. «Que regne sempre la pau entre nosaltres!», exclamen els prínceps. Des de llavors, el regne del dia i el regne de la nit conviuen alegrement, sense que cap dels dos pretenga importar-se a l'altre. Els dos són iguals d'importants.